Què tal, com esteu? Benvinguts a Veus que acompanyen el videopodcast on conversem i reflexionem sobre molts aspectes del sector social. Avui tractarem un tema de molta importància a nivell d'infraestructura social, com ara ho és doncs, les xarxes de comunicacions, l'ensenyament, l'educació i la sanitat. Es tracta de l'habitatge social. Per una banda, ens acompanya la Pilar Bosch, amb més de 25 anys d'experiència en projectes socials. Actualment és gerent de la Fundació Sallar, que és una entitat dedicada a la promoció i gestió d'habitatge de lloguer social i assequible. I també és membre de Cohabitac, que és la coordinadora de fundacions d'habitatge social a Catalunya. Benvinguda, Pilar. I per una altra banda tenim el Joan Batlle, en aquest cas el Joan ha estat durant més de 15 anys responsable de programes socials d'habitatge a la Generalitat de Catalunya. Bé, doncs, jo llenço la primera pregunta, que és cabdal i és, principalment, Pilar, l'objectiu, la feina que feu des de la Fundació Sallar. Mhm. Mira, Fundació Sallar és una entitat que va néixer d'un projecte de la Fundació Resilis l'any 2020, un projecte que, aprofitant una iniciativa de la Generalitat de Catalunya, on les entitats, els ajuntaments podien participar de l'oportunitat d'adquirir habitatges a través del dret de tanteig i retracte, Fundació Resilis va adquirir uns quants habitatges molt pensats pels seus col·lectius, que ella té a joves, en aquest procés, diguem, d'emancipació d'aquests joves. I en aquesta experiència d'adquirir aquests primers habitatges, s'adquireix un habitatge que estava ocupat, per tant, ocupat per una família vulnerable, que inicialment no es va poder destinar a l'ús previst inicialment, però que al conèixer la família i veure que estava en risc d'exclusió, aquí va ser com l'embrió que va permetre que naixés un projecte d'innovació. I aquest projecte d'innovació ha estat el projecte Borsa d'Habitatge Social, que des de l'any 2020 fins avui ha pogut adquirir més de 500 habitatges a través d'aquest dret de tanteig i retracte. Ha generat aquesta nova fundació que s'ha especialitzat en la gestió d'aquest parc públic, perquè és important dir que estem fent parc públic d'habitatge. La Fundació Sallar té la titularitat durant 75 anys d'aquests habitatges, per tant els gestionem, els adquirim, els rehabilitem, i fem tot allò necessari perquè aquest habitatge acabi a lloguer social i assequible. D'aquesta experiència, avui Fundació Sallar té doncs, en el seu ADN aquesta voluntat d'estar present a tots els pobles de Catalunya i fer que s'expandeixi. Bé, en la línia del que ens expliques, Pilar, de la Fundació Sallar, jo diria que hi ha un tema important que ha sigut aquest tema de subsidiarietat o de complementaritat entre el sector associatiu o el sector d'entitats sense ànim de lucre i la pròpia iniciativa de l'administració. Tu abans has parlat d'aquesta iniciativa va haver-hi per poder adquirir habitatges, el dret a tanteig i retracte, i en tot cas amb aquest itinerari una mica de l'habitatge social, des del 2004 s'ha fet un camí conjuntament amb les entitats per fer possible que a Catalunya unes 170 entitats socials disposin d'habitatges per donar resposta a aquelles necessitats socials més grans. D'aquestes 174 entitats podem posar sobre la taula que n'hi ha unes 10, bàsicament vinculades amb el que deia de Cohabitat, que han fet un pas més, que és dir, no només és un objecte de treball sobre la finalitat de l'entitat, sinó que l'habitatge ha acabat sent també un objectiu final per poder donar resposta a les necessitats d'habitatge de col·lectius amb dificultats, tant perquè hi havia un tema d'un preu assequible o perquè hi ha altres necessitats socials. Després d'això també anirem parlant del que ja apuntaves tu, de quines són aquelles qüestions més socials que fan que la vostra gestió d'uns habitatges tingui un complement. Sí, sí. Potser estaria bé explicar-ho. Sí, i jo crec que és un projecte transformador a molts nivells. No només per les famílies, que els estàs regularitzant situacions. Pensem que nosaltres adquirim un percentatge important d'habitatges, en el nostre cas, un 70%, que són habitatges que estan ocupats. Per tant, quan anem a fer la visita, coneixem a la família, i si aquesta família és una família que efectivament és una família vulnerable, que necessita aquest recurs i la majoria de vegades ja està en contacte amb els serveis socials del municipi. Per tant, aquí hi ha un treball molt en equip també amb cadascun d'aquests municipis i amb els seus serveis socials de l'Ajuntament, diguem. Doncs a través d'aquest treball
famílies que es trobaven en una situació de desnonament, també hi ha molts habitatges que s'aturen, processos de desnonament, això el que permet és donar estabilitat. No movem a les famílies del seu habitatge per anar a una borsa d'emergència que tampoc està podent donar sortida perquè no s'estan generant aquests habitatges en el mercat. Hi ha el Pla 50.000, la iniciativa del govern és clara, falten habitatges i estan posant números, no només a Catalunya, a tot Espanya, no? Però aquí a Catalunya jo crec que tenim una eina, que és el dret de tanteig, que no ho tenen altres comunitats autònomes, i això també crec que és important dir-ho, que va ser una iniciativa de la Generalitat que ha permès que jo crec que hem fet passos endavant, tot i la necessitat que segueix havent-hi, de manera que aquest Pla 50.000 que vol crear nous habitatges també alhora ha de poder afrontar aquells habitatges que venen de la crisi de l'any 2010, que van quedar en aquests grans paquets de la Sareb, paquets d'habitatges que s'han vengut entre entitats bancàries, que han quedat en fons d'inversió, que estan ocupats de fa moltíssim temps per famílies que s'han anat deteriorant físicament aquests immobles perquè en molts casos parlem de llum punxada, aigua punxada, problemes veïnals, no es poden relacionar amb normalitat amb la seva comunitat de veïns perquè efectivament no tenen un contracte formal i per això dic que és un projecte molt transformador perquè no només influeix a la família que està allà, descongestiona les bosses d'emergència perquè són famílies que ja els està solucionant la seva necessitat, transforma la comunitat de veïns, que tenim un veí que passa a ser un veí de ple dret, que paga la seva quota de comunitat, que té drets però també té deures, i crec que això és molt important. Perquè hi ha el factor i el valor de per una banda, la proximitat, posar en el centre la persona, que jo crec que aquesta vegada és la dificultat que es té des de l'administració. En canvi, amb aquesta proximitat que pot tenir en aquest cas el projecte Sallar o extensivament aquells altres projectes que tenen a veure amb l'acompanyament social a l'habitatge, al principi de la conversa hem parlat o hem posat com un titular la infraestructura, l'habitatge com a infraestructura. A mi aquesta idea, que possiblement ara se'n parla més, però fa anys endarrere no se'n parlava, perquè es va deixar el tema de l'habitatge al lliure mercat. I aquí, clar, hi ha una dificultat objectiva, hi ha unes situacions realment de pobresa econòmica per poder tenir un habitatge, a part de l'accés, en el sentit que ja apuntaran, suposo, després, claríssimament, quan parlàvem durant aquests darrers anys és que les famílies no haurien de destinar més d'un 30% dels seus diners per tenir l'accés a l'habitatge, per pagar el lloguer o per pagar la quota hipotecària i per pagar l'aigua i la llum. Això no ho oblidem. És que, de fet, això que estàs comentant tu ara, Joan, teníem preparat també unes xifres, unes dades, i és que actualment més del 52% dels nostres sous, els catalans i catalanes, el dediquem a pagar els lloguers. Sí. El Vull dir, en general no estem parlant només d'habitatge social, vull dir, ja genèricament. O sigui, el 52%, i si anem extrapolant amb àrees metropolitanes, arribaríem a percentatges un 70%, perquè quan tu tens un lloguer mitjà de 900 euros, vol dir que si això representa el 30% del teu salari, hauries de guanyar 4.000 euros, no? Quasi bé, perquè entre el lloguer només de l'habitatge i les despeses d'aigua i electricitat ja estem aquí. Per tant, aquí jo crec que s'ha de fer una reflexió en profunditat, més enllà del valor afegit de la conversa que tenim ara, no? De posar el valor en un projecte, de que el país hauria d'entendre que aquests recursos econòmics que hem de destinar a les polítiques d'habitatge, perquè les necessitats parlen de que hi ha una demanda de 140.000 habitatges any. Per tant, per més que tinguem un programa de 50.000, hi ha un problema real de que hi ha moltes persones que no poden tenir l'accés a l'habitatge, que viuen en habitacions, que viuen en relloguer, per tant, hi ha una realitat complexa i, en tot cas, apuntar petites coses que ajudin, segur, Sallar, Cohabitac, el conjunt d'entitats. Clar, perquè, a més, només un 1,5% del parc d'habitatge és de lloguer social. Estic reprenent, us estic aportant dades, a més, perquè és de la millor manera que també es pot reflectir la situació crítica. I no sé, vosaltres heu sentit a dir d'aquest trauma de la bombolla immobiliària. Tot això també és el que tu deies, no?, de la crisi de fa uns anys, també. Al final, la crisi que va eclosionar, diguem, el 2010, no?, d'alguna manera, va fer que moltíssims habitatges quedessin en un limbo. Alguns construïts, i perquè eren del procés de desnonament massiu que hi va haver en aquell moment, altres pendents d'acabar les construccions.
Aquí això va afectar moltíssim a molts sectors, perquè la construcció tots sabem que és un motor, no? I per tant va afectar a moltíssims tipus d'empreses diferents, entitats bancàries també, entitats socials, ajuntaments, moltíssims. Llavors, quan diem el trauma és perquè entenem que tornar a reactivar tots aquests agents i que tothom pugui fer el seu paper indispensable, perquè si hem de fer habitatge també l'hem de poder finançar a llarg termini, no? I les administracions l'han de poder subvencionar si és de lloguer d'HPO. O sigui, hi ha tots uns elements que s'han d'activar perquè efectivament aquest nombre d'habitatges que fan falta puguin emergir. No només construir una obra nova, jo penso també hem de mirar molt el parc que tenim. Clar que nosaltres, com que és el nostre dia a dia Sí, sí, sí. i el mirem tant, nosaltres mirem moltíssim el Pilar, parc que tenim. aquest parc que tenim també arriba a ser insuficient, Totalment. perquè en segons quins jocs no existeix res més i, a més, en tot cas, a vegades hem fet el mite del nombre d'habitatges buits, que això no ho tractarem avui, perquè jo crec que ja forma part d'un mite, perquè això no és cert, després comprovant les dades, perquè és veritat que es va parlar d'un cens que no ha sigut mai real i, en canvi, la realitat ens dona a peu a què? Si anem a la realitat del dia a dia, en els nostres entorns, a les escoles, als llocs on vivim, etc., quants nois i noies no poden convidar amb un amic, amiga a casa seva perquè no tenen casa, perquè tenen una habitació de 14 metres quadrats en la que hi ha 4 de família. Per tant, hem parlat d'un trauma general del conjunt de la societat a nivell econòmic, a nivell social, però també és una afectació personal i per això insisteixo en aquesta idea, aquesta doble idea. Habitatge assequible, sí, per aquelles persones i aquelles rendes que finalment podran tenir-lo, i hi ha una altra part que necessàriament s'ha de ser com una prestació social. Quan hem parlat d'infraestructura, sabem que en l'àmbit de la sanitat tenim ambulatoris, tenim CUAPs, tenim hospitals, etc. Per tant, en l'àmbit social també haurem de tenir aquesta manera de fer, aquesta manera d'acompanyar, que no vol dir regalar res a ningú. Clar, és el que jo volia reprendre. Ara el tema d'aquesta borsa d'habitatge social de la qual es disposa i en la qual està treballant, com funciona? És a dir, com s'adquireixen aquests habitatges? Estàvem parlant també en algun moment de drets i de deures. És a dir, no és allò de, escolta, mira, tinc aquest pis, us el regalem, ni us el regalem, ni res. Com funciona exactament? D'on els traieu? Com ho financeu? Durant quant temps pot estar aquell nucli familiar o aquella família disposant d'aquell habitatge? I tant. Te contesto, però abans només afegeixo una cosa a l'última cosa que has dit, Abans donaves una xifra que és un 1,5% de parc públic. Sí. El parc públic, al nostre país, hauria de ser el 15%. I això sí que és una política d'habitatge, que vol dir que tots els municipis de Catalunya són capaços de tenir a nom d'un ajuntament o d'una entitat social, com és el nostre cas, i les entitats membres de Cohabitat, parc que segur que sempre estarà al servei del lloguer i amb un topall de preu. Jo crec que això, per si sol, solucionaria moltes de les necessitats que tenim. Jo crec que cap aquí anem perquè ens emmirarem no em surt la paraula, mirem altres països d'Europa com ho estan fent, que les seves polítiques funcionen molt millor. I ara, contestant el que em preguntaves, nosaltres adquirim els habitatges amb un crèdit de l'Institut Català de Finances, per tant, vol dir que no ens els regalen, cada mes tenim que pagar i amortitzar aquest crèdit, i el que fem és que els rehabilitem de la mà d'una empresa d'inserció. Això també tenia ganes de poder-vos-ho explicar perquè al final el que estem fent és generant llocs de treball, generant itineraris de formació a persones que estan en risc d'exclusió i, per tant, poden adquirir competències en un sector on en aquest moment el mercat està demanant precisament persones amb aquesta expertesa professional. I, per tant, és una molt bona oportunitat per formar i inserir persones en el mercat ordinari i alhora, en el seu procés d'itineraris de formació, estan participant d'un projecte de generació de parc públic. És com intentem tancar la roda, no? En alguns casos tenim persones llogateres o municipis amb els que estem treballant també, que inserim persones del seu municipi en aquests processos de rehabilitació dels De fet, habitatges. has entrat en un tema que és la definició aquesta oberta de parc públic. Parc públic és la manera com potser s'adquireix, la manera com es promociona habitatge, però després jo crec que hi ha un tema important, és com es gestiona i com aquest habitatge queda sempre de forma permanent per una funció clarament social, per fer assequible l'habitatge i, per tant, ja ho apuntaves tu, aquesta possible entesa
o necessària entesa entre l'administració pública, sigui un ajuntament, sigui la Generalitat, sigui una diputació o les entitats, és rellevant. És rellevant perquè hi ha un valor afegit. En aquest moment ja veiem que alguns municipis que comencen a entendre que s'ha de fer promoció d'habitatge amb lloguer assequible o social, com aquestes promocions les encarreguen entitats de Cohabitat, que poden ser promotors, i de les entitats que també estan a Cohabitat, que tenen la funció de l'acompanyament social, aquest altre doble encàrrec. Per tant, jo crec que aquest és un valor afegit i que, com apuntava abans, no tothom necessita l'acompanyament social. Per tant, diferenciem l'assequibilitat amb l'aspecte social, però hi ha situacions que d'extrema pobresa o de dificultats personals que necessiten aquesta complementarietat. Sí, i això també requereix que aquest treball social amb les famílies, des de les fundacions, i que és el que estem fent totes, les entitats membres de Cohabitat, és tenir uns itineraris d'acompanyament flexibles, adaptats a les necessitats de cada família. L'objectiu és clar, autosuficiència. Les famílies accedeixen a un lloguer de 7 anys, vol dir estabilitat, a un preu màxim d'HPO, de protecció oficial. Si la família no pot arribar a pagar aquest preu de protecció oficial, se li fa un lloguer assequible, i són aquestes famílies que tenen lloguers assequibles, vol dir que tenen una situació més precària, les que reben, doncs, un acompanyament més intensiu per anar trobant solucions a les necessitats d'aquell nucli o en aquella unitat de convivència o d'aquell nucli familiar, siguin formatives, siguin laborals, fins que arribi a l'autosuficiència. Per tant, passarà a ser un llogater amb contractes de lloguer que renoven cada 7 anys i tindrà estabilitat, que és el que necessiten les persones per fer un projecte de vida. Progressivament jo crec que una línia que va néixer de les entitats, però que també la pròpia administració ha entès, a part dels diners del crèdit de l'Institut Català de Finances, és que amb les noves promocions que es volen construir, també es vol buscar la manera de que aquells habitatges que es destinaran a lloguer social o assequible puguin tenir una renda que s'aproximi en aquest hipotètic 30%. És a dir, que quan construeixis, si al final tu, com a promotor, hauries de, per recuperar els diners, hauries de cobrar-ne 600 o 700, que el llogater, el seu lloguer, estigui assimilat a la seva situació econòmica. Per tant, això jo crec que també és un canvi de paradigma que ha començat a construir l'administració. És a dir, buscarem el sistema perquè qui promogui i gestioni l'habitatge de lloguer social i assequible no tingui pèrdues, tingui un equilibri i el tingui, per tant, el procés de vida de les persones que hi viuen. Clar, però en aquesta línia és el que comentaves, Pilar, precisament d'aquest acompanyament que va molt més enllà, que és també de donar eines, també, perquè la majoria d'aquestes persones no disposen d'aquestes eines. Bé, és que quan perds l'habitatge, nosaltres ho veiem això, amb les persones amb les que treballem cada dia. Quan tu perds l'habitatge o no saps si has sortit al matí d'allà on t'estàs ocupant o vivint i no saps si podràs tornar, això et fa viure amb molta precarietat, moltíssima. I angoixa i neguit. Moltíssima, i la qualitat de vida, les eines que té aquella persona en comptes de florir, que és el que hauríem de poder fer tots, no? Tu parteixes d'un lloc, no?, on t'estàs i vas intentant millorar la teva qualitat de vida, la teva formació, no? Vas obrint opcions de vida amb aquells objectius que persegueixes. Però quan tu no tens aquest mínim vital, que és un dret, i quan no tens aquest dret garantit, la persona tendeix a destruir-se. No, Perquè és que ja és l'últim que et pot passar, que tu acabes... I amb la línia del que apuntàvem abans, ja ho sé que ara tornem a parlar d'algunes xifres, no? Abans hem dit que si el 30% hauria de ser el que haurien de destinar, també és veritat que hi ha un mínim, per tant, amb el tema d'habitatge digne, jo crec que hi ha una reflexió a fer, que és dir, els possibles sotsarrendaments que hi ha en aquest moment, que són amb habitacions, que poden tenir 10, 12, 14 metres quadrats, que potser hi són una família, o 2, 3 persones en un espai en la que no ets amo de la clau de la casa. Quan parlem d'habitatge digne, parlem de que, com a mínim, a dintre d'un habitatge, que vol dir les habitacions, el menjador, la sala d'estar, el bany, etc., hauria d'haver-hi un mínim d'uns 14 metres quadrats per persona. Per tant, estem passant de dir ara hi ha gent vivint en 14 metres quadrats, en dir, no, l'habitatge digne és allò que tu pots tornar a casa amb la teva clau, pots tenir el teu lloc, el teu espai d'estar, amb els que tu vols conviure.
I, per tant, en aquest moment, amb els que has fet una unitat familiar o que has decidit un projecte de vida. Entenc que això també va en la línia de combatre aquesta economia submergida, de rellogar, no?, d'aquestes habitacions. Estem parlant d'exclusió residencial, també. Quanta gent ara mateix està sota aquestes necessitats, o quantes persones estan pendents d'habitatge? No sé si és possible una xifra. Segurament tancada no serà, però aproximadament, de saber-ho. Bueno, jo abans, amb la conversa, jo he comentat de que hi ha necessitats d'habitatge entorn a 140.000 persones, o 140.000 habitatges any. O sigui, estem en una situació, a principi d'any i durant aquest any 2025, o durant l'any 2025, hi ha hagut diferents jornades analitzant els temes d'habitatge i la dificultat, i s'està parlant, de que estem en una Catalunya de 8 milions d'habitants. Si aquesta Catalunya de 8 milions d'habitants l'anem a dividir per les persones que estan vivint en habitatge, independentment de que molts potser també disposen d'un habitatge o un segon habitatge, hi ha un nombre molt important de persones que no tenen en aquest moment garantit aquesta situació de tenir un habitatge. I, per tant, estem parlant de xifres anualment, almenys al gener del 2025 ja se'n parlava, de necessitats que poden ser aproximadament de 200.000 necessitats d'habitatge i, per tant, aquí hi ha un tema d'exclusió residencial. I l'exclusió residencial ja no és perquè hi afegim un títol més a les exclusions, igual que tampoc parlem dels exclosos. Parlem de persones en situació de pobresa i que aquesta pobresa fa que no tinguin els mitjans per sobreviure, o quan tenim xifres en població infantil de que estem parlant d'un 23% dels infants de Catalunya en situació de pobresa. I en aquests incluïm també aquests que no tenen ni un lloc, diguéssim, a l'espai per viure perquè no tenen habitatge digne. Per tant, l'objectiu és claríssim que, la intenció és caminar o arribar a aquesta estabilització de l'habitatge. Sí que és veritat que potser s'ha trigat una mica més del que es pensava, però almenys, estem al camí. Podríem dir que estem al camí o estem encara en aquell coll d'ampolla, o és aquesta la sensació? Jo crec que, s'han establert les polítiques públiques estan establint un full de ruta, un objectiu, està posar dades ajuda a saber on som i on hauríem d'arribar. Per tant, estan, posant a la ment de tots aquest objectiu, i s'han de fer passes per arribar aquí, que requereixen també pressupostos públics per arribar aquí. La voluntat, a totes les taules on nosaltres estem presents, la voluntat és tota, però sí que crec que aquest trauma que parlàvem abans, no? Aquesta desconnexió de tots aquests agents públics que hi ha hagut en un moment donat, que s'ha de tornar a cosir aquestes confiances i tothom ha de fer el seu paper. Qui li toqui donar crèdit ha de donar crèdit, qui li toqui facilitar tota la tramitació de permisos, perquè això obríem ja un altre tema. L'altre món. Lo difícil que és superar totes les barreres d'urbanisme i ja podríem després separar què els està passant a les grans ciutats, que és un món, i què els està passant en els nuclis, podríem dir-ne rurals, menys de 5.000 habitants, que tots ens regim per les mateixes lleis i el territori és molt diferent. Llavors, aquestes dificultats, que estan bastant ben identificades i que tots els agents estan treballant, perquè el problema de l'habitatge ara ja és de tothom, per desgràcia és de tothom, però jo crec que també és l'oportunitat. Com que és un problema de tothom, ens hem de posar tots a treballar. Aquí no hi ha ningú que pugui dir jo, això no va conmigo, això no pot passar. I en línia del que dius tu, de les dificultats que hi ha de tipus administratiu, jo crec que també hem de ser capaços de resoldre temes que hem legislat, però que després no hem articulat. Per exemple, un dels temes darrers que m'ha preocupat era la figura urbanística que hi ha dels allotjaments dotacionals. És a dir, quan tu no tens sòl residencial suficient en el teu municipi per fer habitatge social, sí que tens la possibilitat de que amb sòl d'equipament puguis acabar construint la figura d'allotjament dotacional, que no deixa de ser l'habitatge, però en lloc de construir-se amb sòl residencial es fa amb sòl d'equipament, i aquest equipament, lògicament, ha de tenir un caràcter públic permanent. I jo crec que aquesta és una figura que hem de reinventar. I és a dir, i per tant, deixa'm dir una cosa, en el sentit, tu deies clarament, nosaltres acompanyem, són veus que acompanyen, però llavors hi ha d'haver-hi, per part de l'administració i per part de molts responsables, veus que escoltin.
Perquè ja està bé que nosaltres acompanyem, però també han d'haver-hi veus que escoltin. Sí, però és molt important que se sàpiga en quins camins s'està acompanyant, que hi ha gestions i projectes com el que feu des de la Fundació Sallars i la feina que tu també fas, Joan, des del teu punt de vista, des de la teva expertesa. Per tant, jo, clar, veieu, no?, que el tema podríem extrapolar-lo a moltes altres situacions i és interessantíssim, però de moment ens hem de quedar aquí. Digues, Pilar. Sí. Una petita cosa que m'agradaria afegir, en aquest què podem fer també des de les entitats. Tots els ajuntaments que han fet aquest esforç per tenir solars públics i per inscriure'ls en aquest pla 50.000 per intentar que es facin habitatge, ha deixat molts espais solars que és possible que s'hi pugui fer habitatge, però estan ubicats en determinats territoris o zones que és molt difícil que un promotor, qualsevol promotor, vulgui fer un edifici en allà perquè econòmicament és molt difícil fer això viable. En aquest sentit, i agafant el fil del que deia en Joan, hi ha d'haver moltes persones disposades a escoltar i entendre's. Nosaltres hem escoltat moltíssim els ajuntaments i hem escoltat i les necessitats en general, a banda de les necessitats socials que hem explicat també fins ara, hi ha les persones joves, el primer habitatge per a les persones joves i les persones grans. Com les persones grans que igual estan a la seva casa però que és molt gran i que se'ls està fent difícil, que té barreres arquitectòniques i que se'ls fa difícil viure allà, com pot haver un altre tipus d'habitatge que faciliti que la primera emancipació i les persones grans visquin en comunitat i en espais accessibles. Aquí estem creant, ja el tenim, va endavant un projecte que es diu Casa Jardí, que ja estem treballant en molts municipis, que permetria, a través de la construcció modular, per tant vol dir construcció d'un habitatge en fàbrica, 100% construït en una fàbrica, estem parlant tota l'estona de buscar preus competitius, preus assequibles, lloguers d'HPO, aquest tipus de cases modulars, casa jardí, poguessin desplegar-se en aquests espais i sempre amb aquests dos col·lectius. Jo crec que això també és un altre projecte innovador que neix d'escoltar i que és un element més. Al final ningú sol ho pot solucionar, però si junts, no?, totes les emissions, i cada un detecta les necessitats i intenta trobar un producte i un servei i un element, posar un element nou al mercat que pugui ajudar a desencallar. Sí. Doncs moltes gràcies, Joan, moltes gràcies, Pilar, per haver-nos il·lustrat, obert els ulls i haver-nos donat a conèixer aquests projectes tan i tan interessants i tan necessaris. Deixem aquí, de moment, el capítol d'avui. Ens trobarem en nous capítols de Veus que acompanyen, una iniciativa de Plataforma Educativa.